Per denunciar aquesta situació alarmant dels últims delictes, delinqüència que estan ocorrent a Girona. No? Aquí concretament en aquest lloc on ens trobem hi ha hagut escopinades d'una de les persones que habitualment resideixen aquí sense permís, sense llar, cap a una persona d'aquí, una bebè de 5 mesos. No fa gaire també una altra persona de les que habitualment viuen aquí doncs, va provocar una agressió sexual amb una altra noia. D'agressions sexuals s'estan produint a la ciutat de Girona. No fa gaire també una persona amb un autobús d'estudiants doncs, es dedicava a tocar els pits de la noia. En fi, són situacions que cada vegada s'està veient que van a més i això és una degradació de la ciutat. Però a l'altre costat l'alcalde està mirant cap a un altre cantó. Ahir vam veure a la pregó de Fira que més aviat el que li interessa és la situació de Palestina i no la situació d'aquí de Girona. I això nosaltres des de Vox hem dit prou. Sí. La gent de Girona ha de resoldre, ha de tenir resolts els problemes de Girona i més que ningú ho ha de fer l'Ajuntament. I l'Ajuntament no està per aquesta labor. Està per altres històries que no tenen res a veure amb la seguretat, amb l'ocupació, amb la família, amb la vivenda de Girona. I això és el que des de Vox volem denunciar des del grup municipal i, evidentment, des del partit. Vale, molt bé. Doncs com explicava ara el nostre regidor, arrenquen Fires de Girona i ho fan amb una onada de violència contra les dones sense precedents. Hem pogut conèixer durant aquests últims dies uns casos que són realment esfereïdors, no? Aquí, al voltant de l'estació, on dos immigrants subsaharians que s'han dedicat a toquetejar les dones, que s'han dedicat a escopir-les, i l'última de les víctimes, que és el més greu de tot, és una menor de només 5 mesos. És una barbaritat, són fets que no havíem conegut mai aquí els gironins, que no ens esperaven que poguessin passar a casa nostra i que són conseqüència directa d'aquestes polítiques de fronteres obertes, d'aquestes polítiques d'acollida que han imposat tant el bipartidisme com el separatisme aquí a la nostra ciutat i en general a la regió de Catalunya. Veiem com les institucions miren cap a un altre costat. Salvador Illa sortia l'altre dia dient que a Catalunya qui la fa la paga, però sabem que això no és veritat. A Catalunya qui la fa rep una paga, perquè hem vist com tots aquests immigrants il·legals que s'han dedicat a toquetejar, a escopir a dones a la ciutat han sigut detinguts, el dia següent han tornat al carrer, han tornat a ser detinguts per exactament els mateixos fets i ara tornen a ser al carrer i Déu no vulgui que tornin a haver-hi víctimes durant aquestes jornades. Comença Fires, com dic, i ho fem preocupats. Mirem preocupats cap a aquestes fires perquè pensem que pot haver-hi una altra onada de violència, que poden haver-hi violacions, perquè no s'estan fent les coses correctament. Com deia Javier, l'alcalde doncs, està molt preocupat per enviar 40.000 euros a Palestina, mentre les dones aquí a Girona doncs, no viuen en una situació de seguretat. Nosaltres, per fer front a aquesta situació, ho diem molt clar. Volem condemnes dures, volem presons incòmodes, volem deportacions massives. Això és el que fa falta, no punts liles. Fa falta lleis dures per recuperar els nostres barris, per donar seguretat a les dones i que puguin viure a les fires, que puguin viure en general una vida tranquil·la a casa sense agressions d'aquest tipus.